Solidaritat Catalana per la Independència ha presentat a Vilanova el que considera que serien els pressupostos d'una Catalunya independent. Aquests números es basen en que els impostos de tots els catalans els recaptés i els gestionés la pròpia Generalitat. La formació independentista denuncia que el 40% dels impostos dels catalans no retornen mai i això genera un greu perjudici, diuen, per les polítiques del govern català. Les estimacions de Solidaritat xifren en 20.000 milions d'euros els diners que l'Estat no retorna dels impostos dels catalans. Amb aquesta xifra afegida a l'actual pressupost de la Generalitat, això suposaria un increment del 70% dels recursos del govern català. Amb estat propi no hi hauria crisi econòmica al nostre país, al contrari, el que tindria més un creixement econòmic molt important perquè hi hauria una injecció de recursos de fins a 20.000 milions d'euros que en aquests moments se'ls emporta Espanya i no tornen al nostre país. És això que diem Espanya ens roba, perquè se'ns emporta aquesta ingent quantitat de recursos econòmics sense demanar cap tipus de permís als catalans i a les catalanes. Els parlamentaris de Solidaritat, Alfons López Tena i Oriol Bertran, han explicat que aquests diners podrien fer de Catalunya un país similar a Holanda, Dinamarca o Suècia, amb possibilitats d'invertir més en ensenyament, sanitat o gent gran. Per contra, els representants de la formació independentista asseguren que si no s'assoleix la independència, l'estat espanyol portarà Catalunya cap a la fallida econòmica i escenaris com el de Grècia.